Els premis FAES són els protagonistes del programa d'avui. Molt bona vesprada. Els saludem des de l'hotel RH Bairena en Spa de la platja de Gandia premis empresarials, premis que atorga la Federació d'Associacions d'Empresaris de la SAFOR. Una gala de premis anual que arriba a la seva edició número 22. I aquesta casa, este mitjà de comunicació, Telesafor, tot l'equip, estarem allí per oferir-los en directe el pròxim dimecres 15, a partir de les 7 i mitja de la vesprada, connectarem en directe eh, des del Centre Polivalent d'Oliva. La gala està previst que comence cap a les 8 de la vesprada. Abans nosaltres farem algunes entrevistes, alguns dels protagonistes, empreses, persones premiades en les diferents categories. Són cinc categories pròpiament des de FAES, des de el teixit empresarial, però sota el paràguies d'aquests premis FAES també hi haurà un reconeixement per part del campus de Gandia de la Universitat Politécnica de València. Fins al dia 15 anirem oferint-los entrevistes a les persones que representen a aquestes empreses premiades amb els Premis FAES. Avui arranquem com a mena d'inauguració d'estos especials Premis FAES. Anem a parlar, eh, bueno, anem a escoltar, ja veus, l'entrevista que hem mantingut amb alguns dels membres representants de l'àrea dels Premis. L'equip que està presidit per l'empresària Pilar Reina. Està acompanyada també per eh, dos membres que l'acompanyen en aquest treball treball d'organització dels Premis Faes. I ja directament avui anem a conèixer un poc més a dues persones premiades. És la empresa Cafès Climent, que rep el Premi a la trajectòria empresarial, i l'empresa Viajes Gandia, que és el Premi de reconeixement que rep per part del campus de Gandia, són les paraules dels Premis FAES. Així és que ens anem des d'ací, des de l'Hotel de Reatge Bairer, en de la platja de Gandia, en primera línia de la platja de Gandia, ens anem fins als salons de foment per veure aquestes entrevistes. Així és, estem en els salons de foment de Gandia perquè anem a parlar. Començarem a parlar dels premis FAES, els premis que atorga la Federació d'Associacions d'Empresaris de la Safor. És l'edició número 22. Ja en aquesta llarga trajectòria són moltes empreses, moltes persones eh, que han rebut aquest reconeixement, més que merescut. I esta setmana que ve, el pròxim dimecres, dia 15, tornaran a sonar noms, empreses, persones en eixa gala que podran veure, gala dels Premis Faes, que podran veure en directe una vegada més així, en Telesafor, la televisió de Gandia i la comarca important, l'única televisió que emitim en alta definició perquè fa a imatge, imatge d'alta qualitat. A les set i mitja arrencarà el, el que és la gala pròpiament dita des del de Centre Polivalent d'Oliva, però mitja horeta abans, eh, cap a les 7, arrencarem el directe amb entrevistes prèvies, tot sota este paraui, el de fa, és la Federació d'Associacions d'Empresaris de la Safor. Premis, això comporta un treball, sobretot de cara a la gala, eh, que el treball no és d'un dia per a l'altre, i anem a comprovar on hi ha una àrea de, formada per persones que s'encarreguen d'organitzar-ho tot i així tenim una bona representació. Arranquem. Eh, com a presidenta de l'àrea de premis, Pilar Reina. Pilar, bona vesprada. Hola, bona vesprada. També ens acompanya Fina López Comà, secretària general de FAES. Fina, bona vesprada. Bona vesprada. I crec que s'estrena en Wine Pilar com a presidenta, eh, ja està durant molt de temps com a president d'aquest àrea de premis, eh, membre de la Junta Directiva, Oscar Ferreiro. Òscar, bona vesprada. Bona vesprada. Eh, Bé, bueno, tot preparat, deia jo, Pilar, t'estrenes com a presidenta, eh, però suposa que envoltada d'un bon equip, eh, que sabeu el que teniu entre mans, però tu ja tens alguna cosa has saps de què va la cosa? Efectivament, perquè jo ja pertanyia a lo que és la comissió de premis durant alguns anys, ja he estat en el que són les votacions, en el que són les reunions prèvies, sí eh, però sí que és veritat que ha hagut una evolució de molts anys de lo que són els premis, de s'ha canviat perquè nosaltres som com les empreses, anem evolucionant. I sí que és veritat que molta de la feina li tenim que agrair a Fina, perquè ella és la que pràcticament, nosaltres sí. som empresaris i tenim el test justet, i sí que és veritat que ella és normalment la que té molta càrrega de feina. Ah. Però bueno, vamos, és espectacular perquè està tot ja superpreparat, eh, tot previst i, sí. i ja per a començar a arrel. Eh, Arrencaria arrancar, ja a disfrutar d'aquesta galafina. Eh, a aquest dia, i ja serà un poc de relax, no? Perquè hi ha molt, moltes coses que coordinar, que organitzar, perquè estem parlant de moltes empreses que tenen les agendes apretades. És un treball, eh, però ja són 22 anys. Exactament, jo estic quasi des del principi. Crec que la primera gala és la que em vaig perdre. Con lo cual, això ha sonat evolucionant i adaptant-se, com ve a dir Pilar, al temps actual. Eh, nosaltres en guany estem en les mateixes bases que teníem del 2019, uh -huh. perquè l'any passat va ser un any especial, no? Entonces, el 2019 són les mateixes bases, que són unes bones bases, perquè tenim cinc premis, fem eh, un xurat i votem el secret i la veritat que molt bé, uh -huh. han tingut una afluència d'empreses que, que, que s'han apuntat en la plataforma molt bé, i la veritat és que el resultat és espectacular, o sigui que està tot preparat sí. per a que sigui una gala estupenda. Ah. I, i comentava en Pilar s'estrena, però anem a aprofitar, Òscar, eh, tu has estat durant eh, molts anys, has estat tu com a president de l'àrea de, de premis, eh, que ja tens experiència. No sé si han sigut fins a 12, 14, no sé, 14. més o menys, 14 o 15 anys. Sí. Eh, eh com recordes, eh, de quan va entrar tu, eh, bueno, tu estàs també en, en FAES, membre de la Junta Directiva, eh, comentava fins a ha sigut una evolució perquè empreses i persones, empresaris, empresàries, hi ha una llarga llista que, que podrien seguir eh, atorgant-se o ampliar-se les categories, que n'hi ha molta gent per a donar, molta empresa per a donar premi, no? Sí, el que passa és que van, ja van decidir en el seu moment reduir-ho per donar-li un poc més de rellevància, sobretot als premis. Tenen en compte que quan començàrem pràcticament l'andadura dels premis eh, n'hi haven entre 10 i 12 premiats perquè cada associació, o sigui, els premis comencen i cada associació dins dels seus socis premiava, premiava una persona. No feia proposta, premiava una persona. La comissió l'únic que feia era eh, organitzar per determinar la gala i cada associació aportava el premiat. Clar, conforme va evolucionant, fa es va fent-se gran, van 30 en associacions i arribar un moment que, que, que era inviable perquè si no la gala s'eternitzava. es va fer ja una, una primera modificació, si no m'equivoque, fina, corregisme, que es va modificar i es van crear ja sis o set prèmits en àrees, àrea de turisme, àrea industrial, i entonces en cada àrea n'hi havia tres o quatre associacions i entre ells, entre aquestes associacions es posaven d'acord per veure qui donava el premi, anaven ah. tornant-se i tal. Hasta que va arribar també un moment en què, bueno, pues, eh, com dia Pilar, tot evoluciona i ja vam fer un altre canvi, es van crear uns premis sectorials i a més a més ja no eren les pròpies associacions qui proposaven, sinó que es crea una plataforma per a que siguin les pròpies empreses les que es presenten en unes bases claro. i després es fa una votació ah. a, eh, sense una votació de la comissió de premis i sí. que se li secret. Cada un té un paper, posa sense nom i en cada fem comptabilitzem, no? O sigui, aquest, la veritat és molt transparent. Sí, sí. Eh? sí de fet, n'hi ha sigut una evolució també, perquè quan, quan sí. comencem en estos també, sí. perquè els premiats mai es ja sabien abans de la gala. Sí. Els premiats, el si us en recordeu, eren el mateix moment de la gala, a vegades els premiats, doncs, pues, a lo millor sí que es filtrava d'alguna sí. forma, veritat, sí. perquè sobretot els mitjans de comunicació mos pressionàveu patint de saber qui eren primers premiats i a vegades doncs, pues, passava alguna coseta d'estes i, i es convencien poc familiars o treballadors per a que portaren a aquesta persona a la gala hasta que farà pues, un parell de anys, tres anys, no molt més, van decidir que eh, s'anunciarien els premiats abans, també perquè els mitjans, sobretot mitjans de comunicació, tinguereu oportunitat d'entrevistar, etc etc. La veritat és que eh, esta nova modalitat que vam aprovar en les bases eh, permeteix que una empresa es puga presentar a una categoria i a l'any següent a una altra. O sigui, N'hi ha cinc categories, llavors es poden presentar a una o a Això també és una Sobretotó bona... És molt important que sigui empresa que estigui associada a una associació de, de faes. És si no impre... no no te... imprescindible que estigui associada a una associació de faes almenys un any. Sí, almenys en una sí, antiguitat d'un any. Una vegada. Sí. Eh, clar, eh, això comporta més responsabilitat en aquest sentit. A, ara anem a conèixer, perquè al llarg de, de, dels pròxims magasins anem a aprofitar, amb vosaltres arrenquem, però avui mateix anem a conèixer alguns d'aixòs premiats. Eh, jo no sé, Pilar, tu podies dir-me, recordem les categories, eh, les persones premiades, sí, tenim sí, així no, la, la llista perquè però, són, però, però, cinc, són cinc premiats, sí, eh, premis, categories, a les quals s'afegís eh, se li deixa aquest espai no? dels Premis Faes al campus universitari de, de la platja de Gandia sí, per no, a que també tingui el seu reconeixement. No? Efectivament, eh, tenim els cinc premiats des de les cinc categories que creem nosaltres, que són la socialment compromesa, ah. que és per a Grios Electos ja aquest any, eh, la trajectòria empresarial, que és per a Climent, òbviament, una empresa centenària, sí, sí. eh, el d'innovació per autis enginyers, que òbviament associarà autis en innovació, és, és... Sí. i després el que és internacionalització a Canyamàs, que també és una empresa pràcticament centenària, estàvem comentant-ho ahir, sí. del 1929, imagina't, d'ací poc. Uns anys ja recorregut. Efectivament, i exportant. I l'última, l'empresari emprenedor, és Justo Odontologia, eh que també no ho havien tingut mai i sí que és veritat que que entre la rama so, eh, sanitària, des de lo que són les empreses, pues és també important. Sí. Perquè òbviament sí, en el centre històric sí que és veritat que que farmàcies, però tampoc és professionals que es dediquen a lo que és assà. I per lo ja, que com... ja, hi sumem, eh, hi ha un preu reconeixement que sí, està pràcticament des dels inicis dels Premis Fais, eh, que es deixa ser espai al campus sí. per a que eh, fas -se el seu reconeixement, que en i jo crec que també més que més Sí, efectivament, la Universitat Politécnica, pues, òbviament, premia les empreses que col·laboren en ella durant tots els anys. I este any és per a Viatges Gandia. Viatges Gandia, que també és una empresa molt coneguda en Gandia i que sàpiga que el que és la part de turisme col·labora, vamos, totalment en ells, efectivament, està volca. Mm I n'hi ha que reconèixer-ho, clar, òbviament. Bueno, jo crec que, a banda, esa, esa gala, que recorden, serà el pròxim dimecres, a les 7 i mitja arranca, des del set de Polivalent d'Oliva, però a les 7 arrencarà el directe per a fer anar motors, no?, un poc. a més, la gala esdevé un moment de... de d'esplai, de relax, sobretot després del treball, de la preparació, eh, és compartir no?, entre el teixit empresarial de la, de la comarca. Sí, la veritat és que eh, la gala és un punt d'encontre dels empresaris eh, molt esperat, la veritat, sí. molt esperat per tots, i al final pues, es fa com un networking, no? eh, ah, ah. es reencontre entre empresaris, i la veritat és que és una, una bona oportunitat. Ah. El que passa és que en guany tenim l'inconvenient del tema de les incidències que estan pujant del Covid. Llavors, sí. aquest apartat del que és el catering, el que és el bidonor, segurament, o sigui, sea, si tot va en aquesta línia, pues, segurament no es farà. Claro, ¿no? Estarà substituït, estarà ja ho tenim previst, en compte de la catering, pues, es farà un detall sí. a cada persona que ha vingut, que això tinc de dir, l'Ajuntament d'Oliva s'ha volcat moltíssim, uh -huh en col·laborar i participar en, en la Gala FAES i prepararan un bon detall, un bon ah. detall que, que la veritat que, que entre les circumstàncies pues no tenim altre remei. Aprofite per dir-ho del Covid que en guany, degut a la normativa, eh, tindrem que portar tots el certificat Covid. Sí. O sigui, es tindrà que mostrar i tot el món que assistisca a la gala tindrà que presentar-ho. O sigui, que... Sí. És més que normal. Eh, Òscar, ja per acabar, eh, de parlem de sectors representats en, en FAES, en, estos, en esta gala, empreses associades a les diferents associacions que tornes a l'OGA, no? Jogues d'apartaments. Sí, sí, ja, ja sóc president ja, de, de per vida. Sí. Va, ja Però bueno, sí, intentaré fer-ho el millor possible com sempre. Pues moltíssimes gràcies, eh, Pilar, Fina, Òscar, enhorabona per la tasca, sí. per la part que vos pertoca ¿no? en tot este treball i a partir d'ara pues, anem a aprofitar el que resta del programa per a conèixer algunes de les persones, empreses premiades en esta edició número 22, ni més ni menys, de la gala dels Premis Fals. Moltes gràcies. I el dimec que es veiem allí i qui no puga, pues, a través de, de Telesafor. Gràcies, tres. Gràcies. Posem pues nosaltres el punt i seguit perquè ara anem a començar a obrir pàgines de persones i empreses premiades en esta gala dels Premis FAES. Seguim en este magazín especial, Premis Faes, el primer, perquè hi ha molt de premi, molta empresa, molta persona per conèixer, que en guai serà reconeguda en esta edició número 22 dels Premis Faes. Veuen així, a dues de les persones que aquest pròxim dimecres, dia 15, seran protagonistes. En representació, ella és gerent de l'empresa J. Climent Molina S.A., Cafés Climent. de toda la vida, Rosa María Mari Bueno Prada Hola, Bueno prada. Bueno, Premi Trayectoria Empresarial. Ahora hablaremos. Y ese reconocimiento que aprovecha este espacio el campus de Gandía de la Universidad Politécnica de Valencia, para hacer su reconocimiento a empresa implicada en el que es toda la actividad a nuestra comarca relacionada en este caso a mel turismo. Claro, evidentemente, se hablando de Viajes Gandía y a nosotros la su gerente Amparo Miria, Bueno prada. Bueno Besprada. Eh, bueno, la primera pregunta preparades per a aquest dimecres rebre el premi en aquesta edició número 22. Rosa Maria, trajectòria empresarial. És, és agraït no? que reconeguen els companys del teixit empresarial aquesta trajectòria. Clar, el que més estem és contents, contents per, per este per este agraïment sí. i, i per aquesta pues, això, certificació de que fa moltíssims anys que estem en el mercat i estem pues, intentant continuar. I adaptant-se i anar reinventant-se. Des de 1960, ara parlarem un poc de l'evolució, que es diu Pronte i estem parlant d'una empresa familiar. Amparo, eh, parlar de Viajes Gandia, jo crec que ja ho diu, Per si és sol és la marca eh, satisfacció, no? i a més un reconeixement que ve des del campus que sap el que és turisme, productes turístics, el potencial turístic, eh, suposa que encantada. A veure, no només turisme, és que ells estan formant tanta quantitat de gent nostra, en concret, inclús en la meva família, el meu fill, al el meu gendre, o sigui, gent que a lo millor no haverà pogut estudiar per qüestions econòmiques d'eixir a València o eixir fora, i així els han format i els han assegut ha com una plataforma, no és turisme, és tot el bo que és la Politécnica per la ciutat de Gandia. Així és, ara en parlarem, dèiem, eh, Rosa Maria, 1960, empresa familiar, eh, serietat, compliment, eh, creixement sostingut, eh, els inicis, eh, a veure l'actualitat del que, que s'ha convertit Cafès Climent. Sí, mos, vas començar en una tendeta, en una tendeta i van anar ampliant se la tendeta, després eh, pues, vam fer ja el que era el tostadero, perquè al principi tostaven dins de lo que era la mateixa tenda, i clar, avui en dia ja som un tostadero ja que ja està a fora i ja no sols és dins de la comarca sinó que nosaltres ja estem nacional i internacionalment uh -huh. Allò d'empresa familiar eh, a mi m'agrada destacar-ho perquè és la seva part positiva i la seva part negativa però allò de desconnectar, que costa més desconnectar sí. eh, per la implicació és al 100% en tractar-se d'una empresa familiar Sí, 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 sí jo quan vaig entrar en, a, a treballar ahir en Climent ja estava formada per la, tota la família Climent i, sí. i tota la continuació de lo que era ell. i Després, lo que eren els treballadors han fet una continuació de lo que aquestes persones havien fet. Eh, mm. el període d'adaptar-se als nous temps, eh, l'oferta de cafès Climent eh, s'ha diversificat al màxim, s'ha actualitzat, eh, s'ha posat al ritme de, del mercat. Les càpsules, per exemple, eh, que anava a pensar fa molts anys que des graners de, de, de cafè passaríem a les càpsules, però el Climent eh, ha estat, està, a, està a última. Clar, nosaltres som una empresa pues, això, molt tradicional i hem intentat pues, sempre fer dins, de, dins de lo nostre anar adaptant-nos, ah, sempre i quan a la nostra tradició i a la nostra manera de, de tostar i la nostra manera artesanal de treballar. Mm. Però sí, avui en dia estem adaptats a tot, fent càpsules compatibles, fent càpsules el que són nostres i tot tipus de, de cafè. I tenim venda ja tant en la tenda, com venta directa, com venta online, o sigui que estem adaptats ja a el que és el sistema d'avui, però en l'essència no, en, en que som nosaltres. Sí, sí. I, I parlant d'aquesta essència i d'adaptar-se als nostres viatges gandia també, perquè estem parlant d'un mercat, el de viatges, eh, que també està eh, contínuament en evolució, canviant, perquè són molts factors que afecten a l'hora de treballar viatges, productes turístics, en noves polítiques turístiques que afecten també la manera de treballar. És un continu estar pendent per a no perdre's el, el tren. Home, si tu vols el teu negoci i el vius, que això és el positiu d'una empresa familiar, sí. tu detectes en qualsevol moment, qualsevol canvi i vas adaptant-te al temps. Tu no vas morir, tu portes un equip darrere de 12 persones i, i elles també, o sigui, l'equip fa molt, eh? els consells, el que parlem, eh? i llavors dius, ara anem per així, per allà, i gràcies a Déu, en estos moments no més vivim de la comarca de la Safor que el s'agraeix perquè gràcies a ells nosaltres continuem anant endavant, sinó que avui tenim clients pràcticament en tota Espanya i fora d'Espanya, que confien en nosaltres, que ens envien un e-mail, que contestes, que el donen la seva targeta i saben que estan en París o en Londres, però estan apostant per tu, per el seguiment que fas, o sigui, és entre l'antic i el nou, i les noves tecnologies anem avant i gràcies, a, gràcies no sé, a la vida que això va tirant avant. Bueno, gràcies a la vida i al treball, perquè res és, eh, hi ha una part de sort, però hi ha una, pa, una part d'esforç. Eh, I acaba de dir, Amparo, jo crec que és la clau, no? Clients que confien en nosaltres. Jo crec que això és... Es... Eh, si no, la part fonamental eh, és un dels pilars eh, que són garantia d'èxit en una... Mira, a mi un dia em va dir un client, escolta, això de Gandia no queda bé, posa't una altra marca, perquè jo li dic, estic en Vigo i li dic, és es que jo ja em va a Gandia. Exacte. I diu, per què no canvies la marca? Perquè vosaltres sou la marca, però canvia el nom. Jo dic, doncs -pues va ser que no, va ser que sóc Viatges Gandia i ja està, i bueno, ja sí. s'hi estem. I les maneres de viatjar també han canviat molt. Eh, eh, per exemple, parlem últimament molt que fa uns anys eh, allò del turisme gastronòmic com que era una cosa molt rara eh, i, actual, i actualment és un dels raons a l'hora de decidir una destinació o una altra, eh, n'hi ha el ventall, és infinit. Mira, les de si testimoni de doña Rosario Santiago, jo tinc molts anys, i entonces, des de entonces, estava farà... 30 anys estava dins de l'associació gastronòmica de, de la Fideuà de Gandia. Sí. I ella apostava, i n'hi havia gent i apostàvem. I eixa constància també, jo veia que això era futur. La gastronomia, la comp compre shopping, eh, el, el recuperar patrimoni, perquè jo anava per el camp i me veia, eh, com es diu, l'alqueria on està el CDT, el Callense, i dia, senyor, i això no ho arreglaran? Doncs pues mira, també gràcies als, a l'esperit dels de les, ajuntaments, els diversos ajuntaments que han anat apostant, traient, eh, portant recursos per posar en valor la, tot aquest tipus d'oferta turística. O sigui, sea, jo estic encantada de, de veure que les coses van remuntant i van per caig, per la gastronomia, tendes, eh, patrimoni, sí. no sols sol i platja. Així és. I Gandia pot, pot dir molt en aquests, en aquests àmbits, primer sol i platja, però en la resta també. Parlem de marca, eh, Rosa Maria, eh, clar, de viatges Gandia, Amparo i el seu, el seu equip ja han treballat perquè sigui una marca reconeguda. Clar, jo al principi, quan, quan t'he presentat, deia J. Climent Molina S.A., però la marca, la marca és Cafés Climent. Suposa que eh, això no ho aconseguís tot el món, no? que parlem de Cafés Climent i ja eh, la imatge se'ns ve. al... imatge al... sí, sí, això, clar, la marca ja des de sempre, sempre ha sigut Cafès Climent, i doncs, és clar, el, el dir la raó social, però la gent no ens ubica on és. El dir que fes climent, ja sabem nosaltres el eh, que ho parlàvem antes, de lo que eren els clients, tenim eixa sort de que ens coneixen, i estan pues, acostumbrats al nostre cafè, els agrada el nostre cafè i tenim un reconeixement de marca com cal. Sí, sí. Eh, són 60 anys, va començar l'empresa en 1960, eh, 70, 70. 70. anys. Eh, clar, jo suposo que durant aquest temps, eh, molts reptes, moltes decisions, molt de pensar si anem cap a si, anem cap allà, eh, és complicat no? fer aquesta gestió i, i, i que, i que s'allarguen el, els, anys. Clar, clar, el complicat és poder aguantar i poder estar, perquè clar, el que havíem dit tant és que nosaltres hem tingut que anar adaptant-nos a les circumstàncies i conforme va pues, pues, l'evolució del mercat, nosaltres també saber estar ahí. Però clar, nosaltres parlem de que som una empresa menuda i mm. entonces no és el mateix una empresa menuda que una empresa gran, que potser tenen moltes més Sí. pues, moltes més aptituds per a poder arribar a, un, a on, a vulguin. Però bueno, nosaltres ja dic que gràcies als nostres clients, gràcies a aquest reconeixement, gràcies a actes com aquest, com, a este, com clar, el que el tenim, clar. pues, la nostra marca està en el mercat. Sí. N'hi ha que treballar, però també és important saber vendre o no, sí. eh, i suposa que este aparador dels Premis FAES, encara que jo, evidentment, eh, amb perdó del Premis FAES, ni a Viajes Gandia, ni a Cafes Climent, eh, pues, podrien continuar treballant, no? però sempre és agradable, aquest reconeixement, aquesta eh, palmaeta no? de dir estàs fent les coses bé de la resta de, de companys. Doncs pues sí, la veritat és que me vaig sentir sorpresa, uh -huh. després pense, bueno, pues estem així 50, 55 anys, sempre costant, sempre donant qualitat, sempre tirant avant, sempre en l'ADN de Viatges Gandia sempre ha estat l'apoyar a Gandia tu dius en la universitat, doncs quan es va a muntar Pepa Frau la va a portar, jo sé que Viatges Gandia va posar uns diners per has començar. La primera pedra, nosaltres estàvem ahí, però vull recordar en el temps el Club Nàutic també, que ma mare li dia a mon pare, però tu què tens que veure es en barcos? Mía? Dia, això és bo pel turisme, en Parito. Pa? Sí, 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 sí. I apostant, vull dir-te que sempre ajudant a la societat, en lo que, això ja ho porto jo de casa de tota sí. la vida. I en tot el que es puga, pues en Càritas, en, en Alzheimer, en el que venen, apoiar perquè gandiamos dona nià que tornarà gandia. Sí Formar part de la societat estar com un o més eh, com, a, com a empresa. Amparo, Rosa Maria, moltíssimes gràcies. Enhorabona i ens veiem el pròxim dimecres dia 15 en el centre polivalent d'Oliva on sereu part dels protagonistes d'aquesta gala. Enhorabona. Molt bé, moltíssimes gràcies a tots. Enhorabona, Amparo. Gràcies a vosaltres. Gràcies. Posem nosaltres ja el punt i final eh, en aquest magasin dedicat el primer perquè continuarem fent el repàs de les persones i empreses premiades en aquesta gala de Premis Faes. recorda a partir de les 7 més o menys en directe el pròxim dimecres dia 15. Gràcies i fins al pròxim programa.